Doncs Baltasar, Gaspar, no perdem més temps i comencem. Hola, nens i nenes. Ja han rebut moltes de les vostres cartes. Pues las repartiremos todas en una sola noche, como siempre. Ja tenim les nostres mascaretes preparades. Y la de los camellos también, ¿eh? Uy, los niños y las niñas se llevarán una sorpresa. Por fin hemos llegado. No sé vosaltres, però a mi m'ha agradat això d'anar amb cotxe. Doncs anem cap a la plaça del Mercat Virtual, que ens esperen. Crec que ja venen. Sí, alguns nens i nenes m'han dit que els han vist passejar pel barri amb cotxes blancs sense sostre. Ah, sí? Doncs deuen estar a punt d'arribar aquí, al Mercat Virtual. Quins nervis! Apa, deixa't de romanços i prepara't, que ja estan aquí. Bona tarda, nens i nenes del barri del Clot, Camp de l'Arpa. Bona tarda a tothom. Primer de tot, volem donar-vos les gràcies a vosaltres, els nens i nenes, per ser-hi, per haver suportat amb molt d'esforç uns temps ben difícils i per continuar endavant amb il·lusió i confiança. El nostre desig per l'any nou és que puguem retornar a la normalitat de la nostra vida plena ben aviat. Així doncs, donem la benvinguda a Ses Majestats, els Reis d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar. Bé, ara oferirem a Ses Majestats dels Reis d'Orient el pa i la sal perquè alimentin els seus animals i bèsties. També lliurarem la clau màgica del barri del Clot Camp de l'Arpa. La clau que obre totes les portes de totes les cases del barri perquè puguin fer bé la seva tasca. Majestat. A continuació, Ses Majestats dels Reis d'Orient faran els seus parlaments. Pareu bé l'orella. Bona tarda a tots i a totes. Tal i com us vam prometre, ja som aquí. Després d'un llarg i cansat viatge per les contrades d'aquest món tan bonic, però alhora tan esvolotat, Ses Majestats, els Reis d'Orient, us volem agrair la benvinguda que ens heu ofert al vostre barri, el Clot Camp de l'Arpa. Després de rebre moltíssimes cartes, arribem carregats de regals, joguines i bons desitjos, però també portem una mica de carbó. I és que l'any que acabem de passar no ha estat un any fàcil per ningú. La Covid-19 ha fet emmalaltir a molta gent. Ha posat a prova el sistema sanitari i el personal mèdic i d'infermeria. I també està perjudicant a molts sectors econòmics que ho estan passant força malament. Per sort, la gent d'aquest barri sempre heu treballat per aconseguir que el món sigui un xic millor, més just y lliure de pandèmies. No os rindáis y seguid adelante con todo lo que os hace felices, con todos vuestros retos y sueños. Y ahora, pensad en todas las cosas buenas que no habéis podido realizar y animaros a hacerlas en el 2021. Y ya sabéis lo que toca hoy, en esta noche tan mágica, ir a dormir muy pronto y soñar mucho. Y también podéis dejar algunas cosas para beber y comer para los camellos y caballos. A veure, si voleu deixar-nos alguna per picar... A mi m'encanten les neules i el vi ranci. Y no olviden dejar las zapatillas en el balcón. Moltes gràcies, majestats, i ànim per aquesta nit. I per acabar, com ha dit el rei Baltasar, tothom a dormir ben d'hora i a somiar molt. Bona nit i feliç 2021! Fins l'any vinent!